incolora, incorpórea, silenciosa. Dime, hermosura. Als compositors centenaris amb Salvador Moreno, un compositor que ha viscut una gran part de la seva vida a Barcelona. Tota la seva obra l'ha escrita a Barcelona. I ara continuem amb Antonio Estévez, un compositor molt important de Venezuela, també centenari, que ha sigut, és considerat un dels precursors del nacionalisme musical venezolà. Que mi niño se duerma
ara arribem a un moment molt especial d'aquest concert, que és, i del festival, que és el moment quan s'estrenen les obres que s'hi han escrit per a aquest festival, que, com he dit al començament del concert, les ha escrit la compositora Anna Cazurra, que està aquí, després estarà a l'escenari, amb poesies del poeta Carles Duarte, que també està amb nosaltres, és molt especial, amb pintures de la pintora Aurora Valero, que també està amb nosaltres. És tot, és un honor per a nosaltres també estar envoltats d'aquestes ments creatives i sensibles. I el cicle es diu Tenso, que és una paraula japonesa, i ara ja ho hem de cantar.
especial que és la cançó composta per al compositor brasiler Aquile Pique, que també està aquí amb nosaltres des de São Paulo, i amb el cantor, també un cantant, també que ha vingut a São Paulo, Lenine Santos. Hi ha una petita, un petit canvi del programa perquè estan anunciades unes altres cançons, cantarem 14, que és especial a Aquile amb poesia d'un altre català, perquè la idea del festival sempre és
tender ponts, crear ponts entre l'Amèrica Latina i la península Ibèrica i Catalunya. I el poeta d'aquesta cançó és Pere Casaldàliga. La cançó es diu 14. És que a la següent cançó és una cançó que es diu Maní, Maní, però vostè pot explicar millor per a ells? Jo no preparé nada para hablar, pero entonces improvisamos. Esta canción está compuesta por un compositor de la región de Amazonia, de la gran foresta amazónica, y allí hay todavía muchas naciones indígenas. De tiempos en tiempos se descubren naciones indígenas que no tuvieran todavía contacto con la población civilizada. Sí. Y la mandioca, la yuca, es el alimento más importante de esta región. Y esta canción habla, el poeta Luis Bacelar ha hecho esta poesía que dice de los procesos por los cuales los indios las naciones indígenas hacen para preparar, coger la mandioca y prepararla y hacer las harinas para comer. Y la mandioca se llama, le dicen, mandioca. Maní. Maní. Ah, sí. Maní. Lo más importante no lo dice. Que se llama maní, maní, porque los pueblos nativos la llaman maní. La canción se y llama... compara todo el proceso con una danza. Mani,
los vivos que tu copi. Mani, mani, teu corpo blanco esfarelado, tu caixi tu. Jores primindo, tu ci pici, lágrimas vivos que tu copi. Ci poso un tocho, voy lo luz. Thank you.
que yo poseeré, sabiendo que es fiel.
i a la poesia. I ara cantarem una cançó. Vosaltres sabeu, no sé, jo soc colombiana, soy colombiana, i una canció d'un compositor colombiano, Jaime León, que nació en Cartagena de Indias en 1921 y murió el año pasado, en 2015. Se llama A ti, con poesia de uno de los grandes poetas colombianos, José Asunción Silva. A ti. Entre mis sueños.
la pintora que ha il·lustrat tan bellament el nostre concert. I aprofito l'ocasió d'aquesta oportunitat per convidar a tots vosaltres als concerts del festival, que són tots preciosos, un concert d'aquest senyor que canta tan bonic i d'altres músics, tots gratuïts. És ja impossible, no hi ha excusa per no anar als concerts. Sí, i en llocs meravellosos, i també música molt bonica, amb poesia preciosa i d'una qualitat molt bona, jo crec. I moltíssimes gràcies aquí als creadors que ens han donat la seva poesia, música.